En aquestes dates de Nadal us vull agrair el vostre compromís i dedicació amb la nostra passió que no és altra que la casa. Hem de continuar treballant units per defensar els nostres valors i estic segur que seguirem avançant tots junts. També vull posar en valor la campanya solidària a favor dels damnificats de la Dana, que justament ara, aquesta setmana, hem lliurat per un import de 10.000 euros a la Federació Valenciana de Caça per tal d'ajudar de forma directa aquests damnificats. Aquesta ajuda ha sigut gràcies al col·lectiu de caçadors i ocellaires de Catalunya, per tant us ho vull agrair. El nostre col·lectiu, quan fa falta, respon una vegada més. Per una altra banda, aprofito també l'ocasió per comunicar que aquí també, amb aquest mateix vídeo, tindreu tota la informació sobre un nou sorteig que serà genèric per tota Catalunya, on col·laboren diferents empreses i també les vostres respectives representacions territorials. Penseu que per poder participar simplement heu de compartir aquest vídeo a les vostres xarxes socials i res, desitjar-vos unes molt bones festes i sobretot molta sort amb aquest nou sorteig. Gràcies. Hola, bon dia, des de Gamma Outdoor. Volem participar amb la rifa que fa la Federació Catalana de Caça. El que volem proposar són 3 packs de Field Target per iniciació. Està composat per un visor, una carabina de PCP, la bomba i un target. Us desitjo molt bones festes i molta sort. Fins la propera. Bon dia, des d'Armeria l'Isart us donem la benvinguda, on anirem a presentar-vos el sorteig de Nadal de la Federació de Caça. Aquest sorteig va destinat a tots els caçadors federats de Catalunya i els premis seran, en primer lloc, una càmera digital, el segon serà uns prismàtics i el tercer serà un ganivet de caça de doble fulla. I res més, simplement desitjar-vos des d'Armeria l'Isart unes bones festes. Bon dia, des de Rural Caza participem al sorteig de Nadal de la Federació Catalana de Caça per tots els caçadors federats a Catalunya amb els següents premis. En primer lloc, un rellotge Garmin Instinct 2X Solar. En segon lloc, una emissora escolta per la Caça a Catalunya. I tercer, una jaqueta Hunter Team tall escollit. Molt bones festes a tots, salut i caça. Hola a todos, desde Extreme Hunters Ibérica queremos presentaros el sorteo de Navidad de la Federación Catalana de Caza para todos los federados de Cataluña. En este caso nosotros aportaremos para el primer agraciado un rececho de macho de corzo, para el segundo agraciado un día de caza de hembras y para el tercer agraciado otro día de caza de hembras. Que haya mucha suerte para todos y felices fiestas. Per la seva part, Arion i Comercial Ramadera Mateu aportaran un sac de pinso Arion Titanium. I finalment, cada una de les nostres territorials de Catalunya aportarà una assegurança Premium Or.